El director de cinema, guionista i director artístic català Lluís Danés i Roca ha estat l'encarregat de donar vida al cartell de la Mercè 2025. Danés ha volgut crear un cartell que reivindica les arts escèniques i on no s'ha quedat només amb la imatge, sinó que ha configurat una història, una emoció i una invitació a somiar plegats. El cartell no és virtual, sinó que és físic, amb un carro de veritat, una obra d'escenografia que surt al carrer per portar la festa al cor de la ciutat i per fer-ho realitat ha comptat amb les germanes Castells. El món d'en Lluís Danés ens agrada molt, hem treballat altres hores amb ell i a destacar que realment, vull dir, de fet la proposta era un bombonet, que ja quan ens la va presentar ens va agradar molt. Doncs tirar-ho endavant i fer-ho va ser molt maco. Sempre amb pressa, sempre amb poc temps, sempre hi ha uns condicionants en aquesta feina nostra que a vegades van molt en contra, però bueno, ens hi vam posar tots fins a tope, que diuen, i... No, a més, va ser molt bonic perquè vam fer el rodatge aquí. I llavors va ser com tenir-ho tot a punt, que vinguessin un equip de televisió, de gravació, els assajos, van muntar la coreografia aquí. O sigui, l'equip era molt xulo, perquè hi havia l'Ariadna Peia, la gent de maquillatge i de vestuari, en Danés i tot el seu equip, els de la tele... No, va ser molt xulo. Vull dir, a tots es va crear un ambient que jo crec que després quan es veu també es transmet. Un repte per les germanes Castells, sobretot pel temps amb el que comptaven per fer realitat el carro protagonista d'aquest cartell de la Mercè 2025.